A Premià de Mar han tingut un final de mandat marcat per un canvi d'alcalde a la formació de Junts, governant en minoria i pactant amb el Partit dels Socialistes local. És el segon municipi més poblat de la comarca, amb 28.518 habitants. A les eleccions del 28 de maig, les 20.696 persones que consten al cens municipal podran votar entre les 9 llistes electorals que s'han presentat, 2 menys que els anteriors comicis. L'actual alcalde i cap de llista de la formació del govern, Rafa Navarro, valora positivament els 2 últims anys i creu que la pandèmia els ha reforçat en la gestió municipal, un argument que qüestionen des de l'oposició, on l'alcaldable d'Esquerra Republicana, Pep Ripollès, els acusa d'actuar a correcuita. Hem pacificat carrers, hem fet obra pública, hem donat línies de subvenció, hem habilitat o hem sol·licitat ja places noves d'escola bressol, no hem construït una escola pública perquè Esquerra Republicana des del govern de la Generalitat no ens ha deixat fer-la, i ho hem dit clarament, per tant, bravo per ells, però si no acabaríem amb una escola pública construïda. És a dir, que les circumstàncies generals han estat molt negatives, però jo crec que és en aquestes circumstàncies on es demostra qui té capacitat de gestió i qui fa les coses. Tot han sigut improvisacions, tot han sigut presses, i ara es vol fer tot de cop i volta, de pressa i corrents. I penso que la planificació és un dels greuges més importants que hi ha en aquesta ciutat, i s'han atacat coses que per nosaltres no són fonamentals i s'han deixat de banda, sobretot el tracte amb la gent i les persones d'aquest poble. Can Sant Pere ha estat un dels temes que ha generat més controvèrsies en els últims mesos. L'expropiació d'aquest espai o la cessió d'un edifici alternatiu a les persones que hi havia mentre duri la rehabilitació ha estat la solució que ha posat el govern. L'oposició celebra que s'hagi desencallat el tema després de 20 anys, malgrat que veu que ha de ser una de les apostes de futur del municipi. De cara als reptes pels pròxims anys, però, tant la formació que lidera el govern com la força que encapçala l'oposició creuen que han de passar per les propostes socials. Tenim reptes que són claríssims, que són sobretot a l'àmbit social, perquè cada cop tenim més necessitat, la gent es fa més gran, i després tenim un repte cap a la sostenibilitat. És a dir, deixem iniciat un projecte molt ambiciós de posar sostre solar a tot el sostre municipal de Premià de Mar, començar a desenvolupar comunitats energètiques, desenvolupar els punts de recàrrega. És importantíssim a nivell de projecte de ciutat, que és l'expropiació de Can Sant Pere, i el desenvolupament. S'haurà de tenir molta capacitat de gestió per invertir molt sàviament els diners, els molts diners que costarà l'expropiació i l'adequació de Can Sant Pere. Hem d'adaptar els parcs públics amb espais d'ombres, amb espais en el qual de situació d'emergència climàtica, que és la que tenim. A part de tot això, tenim problemes amb la gent gran, tenim problemes amb la mobilitat, tenim amb el tema del comerç, el comerç cada cop va menys, no tenim indústria i cal capgirar aquesta situació, perquè si no tenim indústria tenim un problema financer i econòmic a Premià, que és que tot el que genera Premià ho generen els propis veïns, i llavors tot això va a base d'impostos. La reurbanització del port de Premià de Mar ha estat també una de les grans apostes del mandat. De fet, amb el temporal Glòria pel mig, l'estat espanyol ha hagut de moure fitxa i el front marítim de la localitat torna a estar sobre la taula. És per això que les platges entre Premià de Mar i el Masnou formen part d'un dels projectes més desenvolupats de l'estat per la reposició de sorra i la construcció de nous espigons.